La primavera a Balaguer anirà acompanyada de cicles culturals pels carrers de la capital de la Noguera. La Paeria ha presentat aquest dimecres l'agenda de cultura pels pròxims 3 mesos, la qual compta amb més d'una 60 d'activitats. En aquesta nova temporada destaca sobretot l'espectacle cultural al carrer, aprofitant l'arribada del bon temps i la relaxació de les mesures sanitàries per la pandèmia. Són aproximadament 60 activitats relacionades amb la cultura, per tant, ratificar el fet de que recuperem la normalitat, que després d'un any podem dir que les activitats ja les presentem amb la seguretat de que es podran fer i de que les podrem fer pràcticament sense restriccions, i bé, també destacar el fet de que arriba el bon temps i que bona part d'aquestes activitats passaran al carrer. Tornem a ocupar les places, els carrers i tornem a portar la cultura a les cases de la gent. Cicles com l'Assolellats, l'Encontats o Jazz al Pati, celebracions com la Setmana Cultural de Sant Jordi o el Dia Internacional de la Dansa, la Fira Arpia Balaguer Medieval i un parell d'exposicions al Museu de la Noguera. Aquestes són les principals activitats d'una temporada de primavera en què la capitalitat de la Sardana també tindrà el seu espai. Doncs el divendres 29 d'abril, com és habitual, cada any celebrem el Dia Internacional de la Dansa, traient la dansa de les aules i posant-la als carrers, i on totes les associacions, grups, centres, escoles de dansa podem fer visible el món de la dansa al carrer per tots aquells i aquelles que el món de la dansa els agrada i els motiva. I a partir del maig, aprofitant que és un mes on comencen els aplecs i comença la vida a l'exterior, doncs estem preparant una exposició que es diu La Noguera Mística, sobre les ermites que tenim a la Noguera, perquè la Noguera és una de les comarques de Catalunya que té més ermites i el que volem fer és donar a conèixer tot aquest patrimoni que tenim perquè la gent pugui sortir a passejar i pugui conèixer tot aquest patrimoni que tenim. L'agenda cultural es completarà no només amb les activitats de la Paeria, sinó també amb la programació d'entitats privades com la Sala d'Espectacles La Mercantil o la Llibreria L'Argonauta, entre d'altres.